Bueno, i com has vist aquest, el primer debat del Montilla, no?, de política general? Sí, en la línia Montilla, que vol dir doncs, allò, perfil pla, allò molt gris tot plegat, no? Una certa mediocritat. Va ser un discurs d'aquells que dius, escolta, aquí no hi ha ambició, no hi ha projecte, no hi ha idees força. Ara hi havia un inventari de tota una sèrie de temes, allò, farem això, farem allò, i després, bé, ja ho vas veure. Es van enfadar molt quan els hi vaig dir que semblava el discurs d'un buròcrata. Confonen buròcrata amb funcionari. Sí, però bé, jo crec que de tota manera doncs, també se li va donar un cert to a partir del segon dia, aquella idea de que si l'Estatut el tomba el Tribunal Constitucional se li ha de tornar a donar la veu d'una manera o d'una altra al poble de Catalunya. I per cert, ja vas veure la reacció d'Esquerra Republicana, no? Jo crec que aquí s'ha posat en evidència que Esquerra està molt absolutament lligada a mans i peus. El que és sorprenent també és que en aquest debat ells no hagin fet propostes concretes com les que vam fer nosaltres, no? Bueno, en peatges és especialment escandalós perquè, esclar, jo recordo que fa uns anys enrere, governàvem nosaltres en aquell moment, ens organitzaven manifestacions amb la botzina i allò, fent soroll. Els d'Esquerra Republicana es passejaven per totes les guixetes dels peatges repartint papers dient que els peatges eren un escàndol, etc. I aleshores resulta que ara tenim una sèrie de diners a Madrid que estan disponibles, pactats en el tema de l'Estatut. I per cert, això de les inversions de l'Estat amb l'Estatut i tot això que han dit, no saben el que s'ha de fer. Fixa't, hi ha 700 milions d'euros que diuen que no estan consignats en el pressupost, però que diuen que hi seran en el pressupost de l'Estat, i els hi preguntem aquí, escolteu, i a quins projectes ho penseu destinar l'any que ve, l'any 2008, perquè són diners pel 2008, i no saben contestar, no ens diuen ni un sol projecte. Els independentistes que volen fer referèndums l'any 2014 van quedar al davant. En Montilla, que diu que és eficaç i que té totes les coses claríssimes i que s'ha de confiar en ells, no? Els dius, escolta'm tu, tenim 700 milions d'euros, que són més de 100.000 milions de pessetes, disponibles per invertir, gràcies al pacte de l'Estatut, i ara resulta que vosaltres no teniu ni un sol projecte, ni una sola idea d'on s'ha de posar tot això. D'allò que ens deuen, que ens ho donin, granota ficat al cove, per reduir peatges a Catalunya. Els hi proposarem una resolució en aquest sentit. I espero que tota aquella gent que anaven a les guixetes dels peatges a repartir paperets i opuscles, i tots aquells que anaven amb les botzines també a demanar reduccions de peatges, el divendres hi votin a favor. Moltes gràcies. Potser que el del quart cinturó ho estan plantejant com si fos una rambla, no? Però a part d'això, es va constatar que el seu projecte de país difereix molt del nostre de Convergència i Unió. Recordo que en la intervenció d'ell, d'en José Montilla, sembla que hi va haver un moment que va dir, diu, el ple exercici de l'autogovern és l'Estatut que ara tenim. Home, és que ell marcava ja un punt i final, Ells volen marcar un punt i final i el que és sorprenent és que Esquerra estigui donant suport. I per altra banda allò de dir, escolta'm tu, entre Catalunya i Espanya, doncs ja està, no fem més soroll, etc. Clar, el dia que Catalunya no remarqui la seva personalitat, ni defensi els seus interessos, ni demani el que li toca, ni projecti el seu futur col·lectivament, doncs aleshores aquell dia no n'hi haurà gens de soroll. Absolutament gens, però què voldrà dir? Que deixem de ser, no? Que deixem de ser-hi i que deixem de ser-hi de ser-hi, fins i tot. Vostè va dir que s'havia d'acabar amb el dilema entre Catalunya i Espanya. Miri, que això ho digui un president de la Generalitat resulta absolutament sorprenent. Que s'ha d'acabar entre el dilema entre Catalunya i Espanya? Què vol dir exactament això? I té nassos perquè el Tribunal Constitucional amb la nova amenaça de que el Partit Popular ens tornaran a retallar l'Estatut, no? I davant d'aquest fet no tenim un govern que defensi les nostres posicions. A Espanya no tenen molt clar que s'ha de suplellar aquest dilema, no? I aquí moltes vegades, doncs, per defensar la nostra pròpia personalitat, ens hem d'enfrontar amb un president de la Generalitat posat per els d'Esquerra Republicana que acaben dient que el que hem de fer és oblidar-nos d'aquest dilema entre Catalunya i Espanya i, per tant, doncs, de fet ens venen a dir el que hem de fer és obeir. I amb aquest debat jo crec que es posa encara més en evidència que el país no va bé i que hem d'intentar a les properes eleccions generals doncs, veure si... Sobretot el que no va bé és el govern. El país, afortunadament, aguanta en part perquè té els seus actius, no? Però evidentment pateixen. Nosaltres estarem a l'alçada de les circumstàncies, per això jo també estic amb aquella idea de que hem de repensar i posar al dia i refundar tot el que és aquest gran moviment transversal catalanista, no? Per intentar veure si a través d'aquesta resposta despertem una mica més d'il·lusió i de confiança entre el poble de Catalunya. Això ens hi haurem de dedicar també, aviam si el proper debat el fem en una altra circumstància.